I un dels dos conductors implicats en l'accident mortal d'ahir a Sant Jordi, a Eivissa, ha estat denunciat per un presumpte delicte d'homicidi per imprudència greu. Així ho ha decidit la policia local de Sant Josep de Sa Talaia, encarregada d'investigar-ne les causes. El conductor del totterreny, que va ser qui va atropellar la vianant després de xocar contra un altre vehicle, va donar negatiu en el control d'alcoholèmia i ara el jutjat d'instrucció número 2 d'Eivissa haurà d'analitzar les mostres de saliva que li varen prendre per descartar que manava sota els efectes d'alguna substància estupefaent.